Soc la Xènia i tinc 11 anys. Laika va ser una de les últimes obres que vaig anar a veure a la Cate al gener. Va ser molt emocionant, divertida i una miqueta trista. Trista perquè Laika, com ja sabeu, no va sobreviure, però va ajudar a molts científics a donar un pas més per la humanitat. La Laika va tenir una relació especial amb una científica d'allà i eren molt amigues. Però la científica va intentar salvar-la perquè sabia que no tornaria. El decorat, la Laika en si mateix, que era una titella feta a mà, estava molt ben fet. I des de les butaques, la Laika semblava de veritat. Només calia que fos de veritat. Jo us recomano a tots i a totes veure aquesta obra. Val molt la pena. Un petó i jo em quedo a casa.